preparació culinària i alhora medicinal, extreta del recoquinaria d'Apisi, la tisana amb barricam. Les tisanes eren considerades remeis eficaços segons la tradició mèdica i els costums populars. Per a la seva preparació caldrà disposar d'ordi prèviament remullat, que serà el cereal base d'aquest plat. Cigrons nutritius de consum habitual entre les classes humils. Llenties, un llegum popular en el món antic. Pèsols, conservats secs de manera tradicional fora de temporada. Oli d'oliva, un condiment i greix primordial a la cuina romana. Porro, vegetal molt estimat. Coriandre verd, que condimenta llegums i salses fredes. Anet, originari del Mediterrani, amb valor medicinal. Brots tendres de fonoll, menjats com a verdura. Bledes, una menja frugal, la qual acompanyava sovint altres llegums. Fulles de malva, sovint consumides en la gastronomia romana. Es venien als mercats i es consideraven laxants. Col, elevada per Cató al millor dels aliments. Hi havia moltes varietats. Garum, salsa de peix fermentat, un dels condiments més preuats de la cuina romana. Pols de la serpici, condiment derivat d'una varietat de fonoll i molt apreciat a l'antiguitat. Es feia servir també com a diürètic i tònic digestiu. Aigua, pel remull de l'ordi i els llegums i després pel corresponent bullit. Llavors de fonoll, les quals es feien servir especialment com a condiment. L'apreciat api, del qual s'utilitzaven tant les fulles verdes com les llavors. Orenga, un potent antisèptic i digestiu, el qual formava part important de les herbes que s'afegien al garum. Sal, que complementa el sabor del garum. Una vegada posats en remull l'ordi i els llegums, procedim a la seva cocció. La importància del consum dels llegums en l'alimentació romana ve demostrada de manera indirecta pel fet de que molts noms propis, alguns de famílies notables, es derivaran d'aquelles. Pisón dels pèsols, lentulus de les llenties o quiqueró dels cigrons. Continuem tallant finament els components verds de la recepta. Primer el porro, del qual es coneixien bàsicament dues espècies, el capitatum i el sectile. Després el coriandre, considerat per Varró un conservant magnífic per a la carn. L'anet, utilitzat també per preparar una salsa amb mel i garum coneguda com anetatum. El fonoll, els brots tendres eren considerats una planta de pobres. Trinxem també les bledes, les quals acostumaven a formar part dels punt menta, és a dir, les farinetes destinades a fer anar de ventre. I per acabar, les malves, de les quals separarem la tija perquè acostuma a ser molt fibrosa. Ja tenim preparada tota la verdura que acompanyarà després al bullir, que és al foc, al qual afegirem un rajolí d'oli d'oliva i les verdures acabades de trinxar. Mentre continua bullint a la cassola la nostra tisana, procedirem a moldre dins el morter els condiments que complementaran els ingredients incorporats fins ara. Primer, les granes de fonoll, que contribuiran a fer més digestiu el preparat. Després, fulles fresques d'orenga. Tot seguit, el pols de pronunciat làser
i finalment les fulles de l'api, a les quals afegirem un rajolí de la salsa de peix fermentat. Abans d'afegir els condiments al bullit, prepararem la col ben trinxada i li donarem un escaldat final amb aigua salada. Aquesta col la reservarem per coronar finalment el plat. El guisat ja quasi està a punt. És el moment d'afegir els condiments reservats al morter, per a la qual cosa agafem una mica del brou de verdures i el remenem dins del morter, tot abocant finalment aquest preparat aromàtic al bullit de l'olla. I per acabar, emplatem. Coronarem el plat amb la col escaldada. El resultat ha estat un menjar reconfortant i digestiu, no et sembla? Pròsit! Bon profit!